Perquè una societat avanci calen molts factors. Entre ells, per exemple, el tema social, les associacions, les persones, gent que té valors i, sobretot, gent que està ben formada. Avui parlarem d'Aula Actual. Ja veureu doncs, que és una entitat i, sobretot, una sèrie de persones que estan a darrere amb molta empenta, amb molta força, que tenen ganes de fer molts canvis, tant a nivell amb la gent gran, els joves, els infants, en tots els àmbits. Com ho tenim tot preparat, doncs, comencem. Perquè una societat envelleixi amb tots els seus membres, ha d'haver implicació col·lectiva. Envellir amb èxit no és només tasca de la gent gran, sinó de la societat en el seu conjunt. Només mitjançant la solidaritat, la cooperació i el suport mutu entre totes les generacions, podrem aconseguir que les oportunitats d'envellir activament estiguin a l'abast de qualsevol persona. La creació de projectes intergeneracionals ajuda a crear espais de comunicació i intercanvi en els quals les persones grans poden aportar, entre d'altres coses, coneixements i experiències que els han donat els seus anys de vida, a més de trets de la nostra cultura que d'altra manera es podrien i, de fet, es van perdent en el temps. Per altra banda, els joves tenen l'oportunitat d'aportar costums, coneixements i punts de vista de les noves generacions i transmetre la seva energia i alegria als que poden ser els seus avis. Per parlar del tema d'avui, Aula Actual, ens acompanya el Jordi Balcells, psicòleg, pedagog i creador i director de l'Aula Actual d'aquí Terrassa. El Josep Pou és el president de l'Aula Actual de Terrassa, que assumeix la coordinació i la presència de totes les associacions implicades. També l'Aurora Gómez, que és coordinadora tècnica de la Confederació d'Associacions Veïnals de Catalunya, la CONFAC. I per acabar tenim el Víctor Gutiérrez, que és secretari del Consell Local de Joventut i coordinador de joventut a Aula Actual d'aquí, Terrassa. El públic que ens acompanyen són persones que estan implicades en aquest projecte que, com sempre, a la segona part ens explicaran què en pensen i si, evidentment, estan dintre d'algunes d'aquestes iniciatives. Jordi, el que és important és que no n'hi ha prou en tenir una bona idea que tingui un contingut social, sinó que fa falta gent preparada, gent amb emprenedoria. Podríem dir que part d'aquestes persones podrien ser el col·lectiu de gent gran? Evidentment, avui dia a vegades es perd, es dona poc valor a l'experiència, el canvi tan ràpid de les noves generacions i de les noves tecnologies sembla que empetiteixi el valor de l'experiència. Jo recordo una frase del president de Colòmbia, l'Eliseu Betancourt, que deia, quan jo tinc el projecte, quan accedia a la República, no? Tinc el projecte molt armat i molt preparat, me'n vaig al meu pare, que és analfabet i gran, i li consulto, perquè ell té una experiència que jo no tinc. Clar. I la suma de l'experiència i els coneixements i la tecnologia porta el 10. Porta el 10 i fa avançar aquesta societat i fa doncs, que tots tinguem més valors i, sobretot, tinguem un país molt més endavant. La idea va néixer fa 8 o 9 anys, Aurora, a la Federació Comarcal d'Associacions de Veïns del Baix Llobregat. Explica'ns una miqueta què és la confederació aquesta d'associacions. A veure, la CONFAC és la Confederació d'Associacions Veïnals de tota Catalunya. Sí. Entonces, aquí están coordinadas, es la organización de las asociaciones de vecinos de Cataluña. Ahora estamos sobre las 500 uh-huh. y tenemos federadas también 22 federaciones a nivel de municipios. Entonces, ¿qué pasa? ¿Qué sucede? Que hace, bueno, ahora nosotros como CONFAC vamos a cumplir los 30 años en este mes de octubre, pero hace 9 años pues dimos con el Jordi Balcells, que quería trabajar una experiencia en el mundo vecinal, ¿no? Uh-huh. Entonces nosotros siempre hemos trabajado cuestiones muy por la reivindicación, pero había una parte que ya la estábamos pensando, que era el tema de gestionar servicios uh-huh. para las personas y con las personas. Molt bé. I aquí va néixer l'Aula Actual. Aquí fue cuando el Jordi y las personas que estábamos en la CONFAC pensamos en, bueno, vamos a empezar un proyecto de desarrollo de las personas y de la comunidad y vamos a hacer, pues bueno, vamos a empezar por poco y vamos a coger, pues vamos a hacer una experiencia piloto en un sitio, ¿no? Y donde... Pues mira, precisamente fue en San Juan Despí, en Cornellà, en las localidades del Baix Llobregat,
donde bueno, las asociaciones de vecinos tenían en aquel momento más posibilidades, tenían una pequeña estructura para empezar. I van començar com a treballar. I després sí. Va passar cap aquí, Jordi, però a mi m'agradaria que m'expliquessis, com bé ha explicat l'Aurora, què és Aula Actual. És gran Aula Actual, eh? No acaba de néixer, com diu l'Aurora, sinó que està creixent. Sí, Aula Actual va néixer, com molt bé ha dit l'Aurora, amb un primer equip de persones amb visió de futur, del propi moviment. I jo vull citar el Fredo, que va ser llavors el president de la Federació de Catalunya, que va tenir, que era una persona molt oberta al futur i molt dinamitzador del canvi. I vam pensar que la gent, no n'hi ha prou amb dir sortir amb una pancarta al carrer a dir no sé què, que el que cal és ampliar el seu bagatge de coneixements i d'informació perquè ells mateixos sàpiguen defensar i gestionar la seva realitat i els seus drets. No? Clar, clar, això és... I vam començar. Està destinat al suport aquest que dieu a persones que sàpiguen superar les situacions de vulnerabilitat adaptativa. Aquesta paraula sí. És molt maca, però no sé si tots la poden entendre, vulnerabilitat adaptativa. Bueno, perquè la gent gran, a mesura que va evolucionant, encara que el procés d'aprenentatge dura tota la vida, sí. Però és evident que amb els anys hi ha una major lentitud d'aprenentatge. Uh-huh. Al costat d'això hi ha una societat que evoluciona molt ràpid i molt de pressa. I a vegades passa que dins mateix de la família les persones grans queden en un racó i els altres sí. Parlen de les seves coses ignorant-los. I avança no? Molt ràpid. Exacte. Llavors, això dona un sentiment de vulnerabilitat a la gent gran, val. De dir, jo començo ja, no es forma part d'aquesta nova realitat. Uh-huh. I el que hem d'ajudar-los és que s'adaptin, que aprenguin, que no tinguin por i que vegin que ells tenen molt a dir malgrat hi hagi aquests canvis tan importants. Però és important, per exemple, l'Aula Actual, perquè podeu reconduir i podeu donar la veu i la força a aquestes persones. Exactament. Aquí, Josep, podríem dir a quins col·lectius va adreçats aquests projectes? Bé, nosaltres, com a Aula Actual, va dirigir tant el que és la infància, el que és l'adolescència, el que és els joves i la gent gran, doncs, bàsicament. No? Vull dir, perquè realment, va néixer realment amb la gent gran, sí. No? Vull dir, sí, perquè... Sí. Va ser, doncs, que, bueno, com ha dit l'Aurora, doncs, les entitats, diguem-ne, que són veïnals, creiem que no solament tenim de fer la part reivindicativa, sinó que també tenim de fer l'obra social, no? Clar, dir. Clar. Perquè què els oferiu amb tots aquests col·lectius que ens has explicat molt bé? Que bàsicament són tots els col·lectius de la societat. Mm-hmm. Estem parlant des dels nens, als adolescents, als joves, a la gent gran. Què els oferiu? Des dels nens, vull dir, el que ens preocupa més a nosaltres i fins i tot doncs, a les escoles doncs, és bueno, doncs, el fracàs escolar, el que és doncs, el bullying, que cada vegada, malauradament, encara sí. N'hi ha molt. El jovent, doncs, millor doncs, ens trobem de que dir, tenen molta, diguem-ne, estudis, però dir, millor doncs, els hi falta la part d'emprenedoria, sí, sí, els hi sí. Falta doncs, d'aquells, doncs, un cop hagin acabat els estudis, doncs, també puguin tirar endavant doncs, a nivell de laboral, i això doncs, és nosaltres el que volem fer, no? Vull dir, ajudar-los, a encaminar-los... A seria, per exemple, que sigui més entenut, donar un cop de mà. Correcte. Donar un cop de mà perquè els hi fa falta puguin tirar endavant. El tema dels joves, Víctor, tu saps molt bé com funciona. Amb Aula Actual, com podríem parlar d'aquesta branca que tu dinamitzes més? Bueno, la manera de donar-los protagonisme és el tema de, sobretot, els que se sentin escoltats, no? Que se, se sentin ben acompanyats, no? D'una manera, doncs, clar. Que sapiguem ben bé quines necessitats i mancances pateixen i llavors que se sentin ben emparats, no? Llavors, Aula Actual, la seva vessant, com bé diem, és un projecte tan social, doncs volem que això, que la joventut en aquesta ciutat doncs es trobi amb un bon guiatge, amb un bon acompanyament, i que sàpiguen, doncs, com tirar endavant amb el seu futur, com saber-se organitzar associativament, què volen... bueno, sobretot és l'escolta activa al jovent, no? I emprendre'ls als seus camins. Perquè aquesta escolta activa, i quan els escoltem, què diuen? Quins problemes? Tu, que ets jove, els teus companys què diuen? El tema de l'atur, el tema de que no hi ha feina, el tema dels estudis... Per on aneu? Bueno, jo, per exemple, que som membre d'una entitat que sí. Engloba la plataforma de tota la joventut, el que és el jovent de la ciutat, amb els esplais, sí. Amb els partits polítics, amb el que és l'emprenedoria, perquè també hi ha entitats juvenils d'emprenedoria, sí. Doncs tot això, doncs clar, escoltem una mica les vessants i ens trobem una mica de tot, no? Ens trobem els esplais, que estan fent molt bona feina, sobretot amb el jovent, per encabir-los a que se sàpiguen organitzar i puguin buscar una bona vida laboral. I també, doncs, amb el tema de l'emprenedoria, doncs també hi ha entitats juvenils que es dediquen a això, no?, l'acompanyament.
i com a tal, després hi ha el que és en el Consell dins, hi ha les joventuts polítiques que també, doncs, aquestes són les que també volen, doncs, que estiguin... Que els joves estiguin ben emprès. I l'associacionisme, sobretot, una cosa que té molt forta en aquest Consell i el que és l'aula actual, és el foment de l'associacionisme. Volem que el jovent estigui ben organitzat. Clar, per estar ben organitzat, primer hem de saber, Jordi, Josep, Aurora i Víctor, quina societat tenim? Perquè ara en parlem molt, però vosaltres que esteu tocant les tecles, com sona això, aquesta societat? Mira, jo, si em permets, jo volia complementar el que deia el Víctor respecte de l'emprenedoria, perquè a l'emprenedoria hi ha una enquesta mundial, que hi ha participat a Espanya també, que sobre aquest punt, lamentablement, només un de cada cinc adolescents i joves fan activitats emprenedores. Això és greu. I Espanya està per de sota. Per tant, nosaltres ja des dels instituts, des de feia 9 anys, treballem aquest tema de l'emprenedoria. Perquè, com diuen molt bé els de SADE, les habilitats que han d'ajudar a autoemprendre i autogestionar-se s'han de fer ja des de l'ESO. No esperar arribar a la universitat o quan s'ha acabat. No, abans. Perquè l'etapa de l'adolescència és l'etapa de molta plasticitat d'aprenentatge i d'adaptació. I és aquí, i aquí hi ha poques coses que es facin. És un dels problemes que tenim a la societat, no? Que falta aquesta emprenedoria i també aquesta motivació. Perdona, i la societat, per contar el que tu em preguntes, jo actualment és una societat deshumanitzada. Hi ha tot unes corrents de corruptela, corrents d'agressivitat múltiple, el ciberbullying, per exemple, que cada dia s'extén més i que alguns s'han portat inclús al suïcidi. Tot això amaga un altre tipus de gent que sí que està... No tot és dolent. Clar, per això és el que li hem de donar a la veu, no, Víctor? És el que deia, sí, el cooperativisme també és primordial. Juntament amb l'emprenedoria, em sumo al que ha dit en Jordi, que és veritat que es necessita emprenedoria, també se necessita el cooperativisme, ensenyar una mica com es viu en cooperació, com es viu en col·laboració, perquè si bé és cert, si estem parlant amb aquestes vessants, actualment s'està fomentant molt l'egoisme, i això no és positiu per... La societat de l'egoisme no és... El que hem de fer, Víctor, és al revés, no? Correcte. No l'egoisme, sinó plural, col·lectiu, associacions, que és el que feu vosaltres. En aquest apartat, com estem parlant d'un programa que és la Nit dels Savis, que és de gent gran, el treball de la societat intergeneracional és molt important, com dèiem al principi, entre tots, no? Molt fonamental, fonamental. Perquè s'han creat, pot dir, grups estancs, no? Hi ha poc diàleg de la baix i de baix a dalt. Nosaltres intentem crear relacions entre avis i nens. Aquestes sinergies, no? Exactament. Jo personalment celebro que Aula Actual s'hagi creat com a plataforma de moviment veïnal, perquè precisament trencarà un tòpic, que és el que dèiem, que la joventut no s'implica en el moviment veïnal. Cada cop s'està trencant, no? I Aula Actual és una cosa que ho fomenta d'aquesta manera, perquè el que fa, el que estàvem dient, amb el col·laboracionisme, el cooperativisme, fa que precisament la gent jove es comenci a interessar en els moviments associatius. I sobretot també amb la gent gran. Correcte. I com el moviment veïnal és intergeneracional, pot ajudar molt, i a més es treballa de molts camps transversals, perquè clar, el moviment veïnal és el que dèiem abans, no és reivindicatiu, és treballar amb transversalitat de totes les temàtiques que afecten no només al teu barri, sinó en general. A la societat en general, que també a mi el que m'interessaria saber és què en pensa la nostra ciutat, de què pot aportar, què ens pot aportar la gent gran. Hem anat al carrer a preguntar-ho, aviam què ens comenten. Bé, aportem moltes coses, no?, perquè ajudar els fills, o sigui, moltes coses que ells no tenen, que es puguin ajudar amb ells perquè puguin seguir mantenint-se, no?, i poder pujar aquest país, no?, perquè està una mica fora de context, no? Molta vitalitat, perquè és una manera de veure com lluita a la vida. Molta experiència. Em sembla que és el que aportem, el que passa que no sé si serveix de gran cosa, ara, actualment, l'experiència, però crec que és el millor. Home, la gent gran de tota la vida el que ha aportat és l'experiència viscuda i els coneixements que ells han adquirit, que és el que ens poden transmetre. Crec que aporten, doncs, molta saviesa, perquè tenen molta més experiència que, per exemple, els joves, com jo. I... Per exemple, jo visc amb la meva àvia i a mi m'aporta molt des que era petita
des del tema de sentiments, emocions i tot això, i relacions, i després doncs, com viure i com... Això. Per les persones majors, estando en casa, si viven sola, és la família. Bueno, aquí veiem diversitat d'opinions, però jo em quedo amb experiència i saviesa. L'experiència i saviesa d'Aula Actual. Qui forma Aula Actual? Qui tenim, a part de vosaltres, evidentment, hi ha tot un equip, Josep. Aula Actual la formen principalment, vull dir, quatre associacions, que han sigut les pioneres doncs, de poder dur doncs, aquest projecte de ciutat endavant, que és doncs, bueno, Can Roca, Plaça Catalunya, Escola Industrial, el Torrent de Pere de Parres i Vall Paradís, vull dir que realment doncs, també és un... Degut on també vam conèixer doncs, en Jordi Balcells, doncs, que, perquè és clar, vull dir, tots els barris, com he dit abans, doncs, teníem la problemàtica aquesta, no? Vull dir que nosaltres volíem fer obra social, que la gent gran cada vegada se'ns acostava més a dir doncs, que hi ha molta gent, com ha dit ell, doncs, el Jordi, doncs, molta gent doncs, que està a casa sense poder doncs, sortir-se'n. No i nosaltres doncs, el que volem doncs, de l'aula actual és dir-los que, bueno, que ells són útils. Vale? I que ells, doncs, no és un taller de memòria, o sigui, és molt més que un taller de memòria. Sí, després en parlarem dels tallers de memòria, el tema de la gent gran. Suposo que a la Confederació Aurora també sou moltes entitats i també treballeu en aquest sentit. Sí, y bueno, cuando hablamos, disculpa, sí. Cuando hablamos de equipo, cuando el Josep se refería al equipo, bueno, que se está configurando aquí en Terrassa, ¿no? Uh-huh. Pero es que el equipo de Aula Actual, a nivel global, ya tiene una experiencia y tiene un saber hacer, que es lo que se quiere que aporte aquí a Terrassa, que se ofrece a aportar aquí a Terrassa. Y ahí estamos pues, una serie de bueno, profesionales y gente de las juntas de las asociaciones de vecinos, monitoras, de la parte de Barcelona y del Baix Llobregat. ¿No? Claro, el que estem dient aquí, Jordi, el que diu l'Aurora, que hi ha una sèrie de professionals i un bagatge, una experiència d'anys, que tots aneu sumant i llavors... És una miqueta, aneu buscant, no? Aneu buscant a veure qui es pot interessar per Aula Actual, tindre una sèrie de professionals a darrere, buscar els col·lectius necessitats per crear tots aquests tallers, conferències, xerrades, no? Exacte. Mira, jo abans, quan parlàveu de l'experiència, jo volia comentar la saviesa. Jo volia parlar d'un projecte que tenim per aquí a Terrassa, d'aprofitar, de posar en valor tota la vida, els sofriments, les preocupacions, les angoixes de la història d'aquesta gent que ha lluitat, ha tingut la postguerra, que s'ha trobat en situacions molt crítiques, amb persecucions, amb assetjaments, amb privació de llibertat. Volem recollir experiències vives... Una història de vida. Història de vida, posar-la en valor, crear un document, i aquest document seleccionar els punts d'impacte i comunicar-los a la mainada de les escoles. Perquè ells venen d'aquests orígens. Clar. I els han marcat aquests orígens. Llavors, això no hi pensa ningú, perquè és passat. No? El passat a vegades s'ha d'actualitzar. Sí, sí, sí. Perquè segueix tenint valor. I s'ha de conèixer, no? I això està influint. Això seria una miqueta el que vosaltres voleu o reivindiqueu, una transformació sociocultural. Perquè és canviar, o no canviar, sinó recuperar, que dius tu, a nivell de la societat, donar a conèixer el que ha passat en aquest país, el com hem viscut i cap on hem d'anar. Perquè estem parlant de història, però d'emprenedoria, també. Clar, no? Estem parlant de diversos vessants. Mira, un fet d'emprenedoria parlant d'instituts. Això és un document que van fer doncs, 6 instituts parlant d'emprenedoria i una pràctica d'emprenedoria que fem, va ser en època de crisi, fa 4 o 5 anys, és com ells pensaven que podien reduir la despesa domèstica. Perquè molts cops ells són consumidors inconscients de com això grava l'economia familiar. I què van dir? Quines recomanacions? Mira, aquests... Algunes, així per sobre. 20, mira. Fer un seguiment dels gastos que es realitzen. Comprar marques blanques i estar alerta a les ofertes. Aprofitar les èpoques de rebaixes per aprovisionar-nos de coses que necessitem. Utilitzar bombetes de baix consum. Utilitzar sempre que puguem el transport públic, etcètera, etcètera, etcètera. Clar. I això on ho veu fer, això? Això, aquests 5 instituts, això, aquest és el document síntesi. Això es va repartir a tots aquests instituts, a tots els pares dels alumnes d'aquests nois. I veu fer aquesta valoració? Clar, ells la van fer ells. I fulles de seguiment de cada mes. No? Ara, sí, ara en el 2016 hemos estado colaborando, o ellos con nosotros o nosotros con ellos, no sé, con 9 institutos, pero desde que iniciamos Aula Actual al Baix Llobregat, sí, con las escuelas y así, es que se dice fácil, pero es que ha sido mucho trabajo, ¿no? Bueno, y sigue siéndolo.
Son 2.574 los estudiantes de estos institutos que han pasado por... Quasi bé 2.600 estudiants que heu arribat, no? Una bona experiència. Sí, exactamente. Ahora podemos hablar no solamente de proyectos, sino de resultados. Exactamente. I quins resultats podríem dir, Aurora? Perquè ara sí, 2.600 nens, persones, déu-n'hi-do, eh? Sobretot que vean hay otra opción, otra visión de cara a su futuro. Chicos y chicas que pensaban que, bueno, que se acababa la ESO y ya se ha acabado. Sí. Ahora piensan en universidad, continuar sus estudios, poner un trabajo por su cuenta. O una forma de ganarse la vida. Hemos tenido este año, la CONFAC ha tenido la firma de un convenio con la Fundación de Aguas de Barcelona, porque ha sido conocedora esta fundación del trabajo que estábamos haciendo con las escuelas y bueno, la colaboración va a consistir en unas becas para alumnos que no puedan incorporarse, no puedan acceder a la universidad. En este mes de julio se concedieron 3 becas importantísimas porque no solamente pagaban la matrícula, sino que incluso los materiales de estos chicos. No? Clar, però l'important d'això és, com tu dius, i com el Jordi i el Josep i el Víctor dieu, que hi ha una feina prèvia, hi ha uns professionals previs, sí. Aquí no donen diners per res. O sigui, hi ha d'haver un projecte, hi ha d'haver una serietat, hi ha d'haver una continuïtat. M'entens? Això vol dir que us valoren la feina i que veuen una tasca de futur i emprenedoria. Exacto, porque es que este programa puede salir, del voluntariado al principio, en un inicio, ¿no? Pero luego, claro, si tienes que ir con ese compromiso... Profesionalizar. Sí, has de ir buscando, como buscamos nosotros, el tema de que tenga detrás, bueno, pues eso, una evaluación, que tenga una calidad, que tenga un seguimiento... Entonces sí que tenemos que ver cómo llamamos al mayor número de entidades, cómo juntamos recursos, cómo, bueno, la verdad es que también tenemos el reconocimiento de la Generalitat desde un principio, han creído en nosotros. I també, Josep, el tema del reconeixement de la càtedra UNESCO de la UPC. Correcte. També compteu amb la universitat, també és important això. Quin és aquest recolzament que us donen? És un tipus d'assessorament, de seguiment? Com va més o menys, Jordi? Ells, quan van veure el que fèiem, van dir, ostres, això és molt important. Nosaltres ens agradaria també poder-hi participar si podem fer alguna cosa. Vam dir, home, sí, el sumatori de persones amb projecció social, amb una orientació cap a la gent, a tots nivells, serà molt important. Ràpidament, el responsable de la càtedra i l'equip d'experts i cooperarem. I vosaltres vau anar, Josep, cap a l'Ajuntament el juny, vau estar amb l'alcalde, amb el Jordi Ballar, també amb el Manuel Luque. Com van valorar la vostra experiència, la vostra inquietud i, sobretot, les vostres ganes d'emprendre? Ells ens van dir que el projecte els encantava, que ens donarien tot el suport possible per poder que aquest projecte tiri a nivell de ciutat endavant. Correcte. Però nosaltres, això que també ha dit l'Aurora, el que ha dit el Víctor, el que ha dit el Jordi, no creiem que no solament és un projecte de Baix Llobregat ni el projecte de Terrassa, que volem que altres ciutats també s'apuntin. És per tota la nació, diguéssim, que és per donar-li força. I clar, el que torno a insistir, com crea intergeneracional, és el que dèiem, és molt important. Vulguis o no, és una cosa que acabarà enganxant a moltíssima gent, perquè ja ha tingut una alta reversió a lo que és la comarca del Baix Llobregat, que allà és on hi ha la més potència, però també perquè han nascut allà i tenen molt més anys d'experiència. Però tot i així, aquí a Terrassa, la veritat és que està sent molt ben rebut. La gent té curiositat, ens segueix i sembla que no, però va obrint portes, això. Per això, Víctor, la curiositat de fer aquest programa, de parlar-ne, de fer difusió, perquè si no es fa difusió no podem obrir portes. L'important en aquest programa és obrir les portes perquè pugueu parlar. I això us ho agraïm molt, a tu personalment i també al mitjà de televisió de Canal Terrassa, perquè, com molt bé deia el Víctor, si ets molt bo però no ho sap ningú, queda encapsulat allò i a més l'expansió genera més experiència, més feedbacks, més gent que s'hi suma i ho enriqueix. I ara farem una petita pausa i seguirem enriquint parlant d'Aula Actual i sobretot de la societat. Fem un petit break i tornem a estar amb vosaltres.
Terrassa respira, es mou, camina i avança. Batega el ritme que marquen les persones que viuen i fan la ciutat. Has provat mai de seguir el seu pol? Una ciutat que batega amb el ritme àgil i sonor de la cultura popular. Un cor que segueix el ritme que marca l'actualitat política. Unes pulsacions que es disparen amb el ritme frenètic de la vida esportiva a la ciutat. I que reposen esmorteïdes gaudint d'un merescut descans. Per ressorgir amb més força, per tal de fer sentir la veu de tota una ciutat. Els informatius Canal Terrassa seguim el pols de la teva ciutat. Nosaltres som la teva televisió. Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa, a prop teu. Després d'aquesta petita pausa, tornem a estar amb tots vosaltres. Avui estem parlant d'Aula Actual. Aquí en el públic ens acompanyen persones implicades en aquest projecte, en aquest afany d'emprenedoria. Tenim el Salvador, que és el que porta la comunicació d'Aula Actual. Molta feina, Salvador, amb Aula Actual? Bueno, sí, hi ha feina sobretot als inicis, no? Sí. Perquè, com es deia molt bé des de la taula, pues és que l'important és que ens coneguin. I totes les coses que s'inserten per primera vegada en la societat... Costa arrencar, no? Potser una mica. Costen arrencar i sempre, sempre, en tots els projectes, sempre hi ha resistències. Però sí, a darrere hi ha bons professionals, gent amb empenta, endavant. I il·lusió. Il·lusió. Sobretot il·lusió, que és el que cal, creure en les persones, diríem que s'ha de passar més de la paraula al fet i no instaurar-se tant... en una societat que a vegades és molta queixa. De queixar-se molt negativa. I no aportar coses a sobre de la taula per poder-les discutir i valorar. O sigui, l'important és aquesta democràcia que podem parlar, dialogar i sobretot agafar reptes. Amb ordre. Amb ordre, clar, clar. Amb ordre. I agafar reptes i assumir-los una miqueta. I assumir-los. Això jo em penso que és el més important. El més important. Anem a l'Alfredo, perquè l'Alfredo porta temps, havia sigut president de la Confederació. Tu, des de... Quan fa que vas començar? Y en la Confederación, en el año 85. Bueno, fa cuatro días, sí. Exacto. Desde el año 85. Y entonces, cuando lleva unos pocos años, tuve la tremenda suerte de conocer a Jordi, de una persona que viene a la Confederación, siendo yo presidente, en la que dice, bueno, esto es lo que hay. E imaginaros, o sea, nosotros decimos que absorbemos más que una esponja, porque... Todos sabéis, hablamos de participación, pero la participación cuesta. Una persona que te ofrece, lo cogimos. Entre otras cosas, porque primero vi, yo enseguida, pero bueno, compartí el equipo, la dirección de CONFAC, compartió que era, a nosotros que nos acusa de reivindicativos, creemos que es lo más reivindicativo que en estos momentos podemos hacer, que es activar a la gente per incorporar-se a la societat. I això era. Perquè creus que, com deia una mica el Salvador, que falta aquesta reactivació, que la gent estem una mica adormida, una mica la por, una mica del pessimisme? Sí, però no és culpa de la gent. No, de què és culpa? Como que el sistema nos lleva a eso. El sistema, ¿no? Vamos, el sistema. Nosotros llevamos 30 años, yo 35, dentro del momento vecinal, que te dice, no hagáis política. Joder, pues si nos quitan la política a las personas, ¿quién la tiene que hacer? ¿Los cuatro, la mitad corruptos? Sí. No, no puede ser. O sea, la política es de la gente. ¿Eh? De la otra cosa es que la hagas mal, la política. Del carrer, de la asociación. Por lo tanto, yo creo que la gente se duerme porque parece que hay un debate. Ahí están, ahí están. No, tenemos que participar todos. Por lo tanto, en ese tema de participación, vamos, vimos muy claro en CONFAC y efectivamente, por lo tanto, yo hoy estoy feliz. Digo feliz porque ya sé que no es hoy, que viene de Terrassa, lleváis ya mucho tiempo empezando a trabajar y está puesta, digamos, de largo público porque es importante la comunicación. Pero feliz de que se vaya extendiendo cada vez más. Lo primero que hicimos es, ¿qué vimos en CONFAC? ¿Dónde había las posibilidades más urgentes de demostrar que esto funcionaba? Fue el Baix Llobregat, no voy a explicarlo ya porque se ha explicado. Ya está. O sigui, el Baix Llobregat ha funcionat Terrassa i ara hem d'anar creixent. I clar, però una de les claus seria el voluntariat, la gent, no? Que això ens ho pot explicar per aquí. Passes el micro cap aquí? Voluntariat, les capacitats de la gent, l'empenta dels barris, no? Bàsicament, en els barris, molta gent últimament es trobava que és un lloc per menjar i anar a dormir. Sí. I no se sentien orgullosos del seu barri. Llavors, nosaltres volíem reinsertar la gent, sobretot la gent que s'havia desplaçat al costat pensant que ja no tenien valor i fer-los recordar que tenen valor i que nosaltres volem aquest valor. Mm-hmm. Perquè necessitem perquè el barri millori i que la gent s'hi senti una altra vegada orgullós del seu barri i de la seva ciutat. De quin barri ets? Jo sóc de Plaça Catalunya, Escola Industrial. Molt bé. Aquesta senyora d'aquí ens pot parlar la seva experiència a l'actual referent a la gent gran, el seu nom?
Jo sóc Rosa Oriol, sí? I sóc vocal de l'Associació de Veïns de Vall Paradís. Sí. Aviam, puc parlar de la gent gran, podria parlar molt, sí. El que passa és que, primer, no hi ha prou temps. Espai. Mm. Però el que fa temps i temps que jo vull aconseguir és que al nostre barri vam anar tots molt joves, però s'han fet molt grans, i no hi ha un puesto perquè la gent es pugui reunir. I estan a la plaça. Clar, vostès des d'aquí, el que reivindico una miqueta és un lloc on es pugui trobar. I jo vull un lloc perquè la gent es trobi acollida, que no sigui un centre de dia, sinó que jo vull anar a fer una xerrada amb aquell, amb aquell i amb aquell. Però això ho pot tindre a l'actual, tot això. A on? A l'actual, ho pot tenir-ho. Ho puc tenir? Sí. No ho aconsegueixo. Doncs pues ara anirem a la taula, aviam si ens ho poden Fa aconseguir. Fa molt de temps que vaig darrere, i jo... Però... amb el senyor Jordi Balcells, sí. Li vaig ja, aviam, perquè ell pogués introduir alguna cosa. Aviam si he fet una mica la feina, el Jordi. Aquesta petició que em sembla perfecta, que l'escolta tothom, que aquesta petició que fa aquesta senyora, segur que molta gent gran s'hi troba. Aula Actual pot acollir aquestes necessitats, també? Home, ho intentem, no sols, sinó amb un grup de gent que cooperi. Pensa que abans algú, sembla que ha sigut el vídeo, que ha parlat de la cooperació. Sí. Un dia hi ha experiències que diuen que la cooperació fomenta un major aprenentatge i, a més, facilita una millora autoestima. És a dir, la gent se sent acompanyada i no sola, sinó... Per tant, a partir d'aquí, nosaltres això ho activarem molt. Hem format, com hem dit abans, a 8 monitores. Jo, que sóc el que les he format, puc dir que són gent d'una alta qualitat humana i de capacitat mental per dinamitzar bé aquests grups. Clar, això és molt important. Gent molt maca, clar. Molt maca. Ara i molt il·lusionada. Ara en parlem perquè vull reconduir el tema d'aquesta senyora, perquè vosaltres teniu Aula Actual de gent gran, que és una miqueta un espai per crear aquestes oportunitats. No? Feu aquests tallers, no? Sí. Fem tallers que són d'activació de les funcions mentals. Abans se'n deia tallers de memòria. Cognitives, això, sí. Avui dia, ja no tindria sentit. La neurociència avança i ens diu que el cervell actua globalment i que l'estimulació global facilita que la memòria, el llenguatge, la comunicació siguin molt més riques. Jo, nosaltres tenim un conjunt d'exercicis ja experimentats, perquè nosaltres fem un seguiment dels resultats. No és allò d'anar fent, no, no. Fem un seguiment dels resultats, del rendiment, de les característiques de cada grup, de cada persona, de cada subgrup. Sí. Saps? I el que veiem és que la gent no vol deixar els grups. Inicialment... Això perquè s'hi troben bé, clar. Exactament. Clar, això... Però també no s'hi troben bé perquè darrere, com deies abans que t'he interrompit, és el tema d'aquestes persones que estan formades. Que aquí, Josep, és molt important la formació. En aquest curs reprenc que deia el Jordi de 8 persones formades per ell mateix, no? Correcte. Com funciona aquest voluntariat? Com el formeu? Com va aquesta experiència? Sí, a veure, aquest voluntariat... Que heu fet aquest mes, no? Perdona. Sí, sí, sí. Sí. Fa, justament durant aquest mes, doncs en Jordi Balcells, com ha dit, doncs ell com a psicòleg que és, doncs ha agafat 7 noies i un noi, vull dir que també hi ha un noi a dins d'aquest voluntariat. Vull dir, també s'ha mirat doncs un perfil, perquè esclar, vull dir, diguem-ne que vull dir, no estem tractant amb llaunes de sardina, perdó que t'ho digui així, sinó que estem tractant doncs amb persones, per tant hem tingut de buscar doncs també un perfil de gent que estigui capacitada per poder fer aquests cursos, vale? I la de la Rosa, doncs, per descomptat, no? Vull dir, ho canalitzarem, no? Des d'Aula Actual consisteix realment en això, no? Vull dir, que els avis doncs surtin de casa, que els avis vinguin a les associacions, que els avis doncs estiguin doncs mitjançant aquests monitors doncs fer les seves teràpies, que puguin compartir les seves inquietuds, que puguin doncs compartir... Ser escoltats i buscar aquestes necessitats. Perdoneu, per situar-ho. Aquests grups no pretenen... No anem a fer de psicòlegs. No. Amb aquesta gent, no? Perquè seria una cosa que sobrepassaria. Anem a ser amics i acompanyants en un procés de creixement personal. Clar. Això és molt important. El que Josep volia dir una mica és això. A nivell de psicòlegs hi ha aquests professionals que poden arribar, però la formació és a nivell per acompanyar. Vosaltres al Baix Llobregat, també, Aurora, teniu un espai que és salut, qualitat de vida i cultura.
Més o menys com funciona? Aneu acompanyant cap aquí? Com va aquest taller, aquesta feina? Aquí, sí, esta serà una segunda fase aquí en Terrassa. Sí. Però... sí, que vindrà cap aquí, no? Sí, però amb el bagatge, és necessario que venga, sí. Porque es complementación de los talleres de la gent gran también, aunque son dirigidos estas charlas, estas conferencias a todos los públicos, pero es con lo que decía el Jordi, los talleres no son nada más para la cuestión mental, ¿no? Sino que también cuidamos la parte física, también la parte de las relaciones y así. Y se dan a través de estas charlas se dan toda una serie de consejos que no caemos en ellos y sí. Que con el médico de cabecera pues tampoco preguntamos y así, que nos ayudan al día a día. Una miqueta, ¿no? Entonces, claro, es que todo el programa, un área con la otra se va complementando. Se va complementant. Sí. Jo, Víctor, no sé si vosaltres us complementeu amb la gent gran, perquè tu que estàs al Consell de Gent Jove i tot això, que és important, però també tens contacte amb gent gran. Com valores l'experiència sent un jove en contacte amb gent gran, amb gent, evidentment, preparada i experta? Bueno, jo ho valoro positivament. Jo porto des dels 15 anys en moviments associatius, sobretot amb el veïnal. Diguéssim sí. Que la meva primera activitat associativa va ser amb l'Associació de Veïns del meu barri. O sigui, jo vaig aprendre el moviment associatiu amb això. A més, m'agrada el voluntariat, perquè sóc membre també d'associacions de voluntariat com Voluntaris de Terrassa, i crec que amb el voluntariat, perquè és el que estàvem parlant abans, no només la gent gran, sinó els monitors, tothom, totes les persones que formaran part de l'equip d'aula actual, perquè és el que fa sentir-te autorealitzat a un mateix. Vull dir, és millor fer activitats i fer coses per tu mateix i tenir-ho sempre en ment, i tenir la ment ocupada, que no aïllar-te, quedar-te tancat a casa i no fer res, saps? Vull dir... Però, per exemple, en aquest cas, que tu ets una persona activa, sí. Associativa, corporativa, tot això, els joves que diuen o que anulen la gent gran, que diuen, aquesta gent gran ja, o que passats que són, o que em venen a explicar, què els hi diries? Perquè, com deia el Jordi, hosti, són un pou de saviesa, tenen una història de vida molt important i s'ha de saber. Sí, jo crec que hi ha de tot una mica, i de fet, sí. els hi has de fer una mica de reflexió. Dic, pensa en els teus avis. Pensa en els teus avis. Per què? Perquè els teus avis et transmetran molts, és el que dèiem, molts coneixements. Els teus avis sempre vetllaran per tu, perquè quan no estan els teus pares, qui estan? Els teus avis. I amb infància, qui et marquen més? Normalment els avis, vull dir, i les àvies, sí, així sí, com sí, qui clar, diu. Clar. Perquè ells, vulguis o no, han viscut una altra època diferent a les nostres propis pares. I això doncs, ens marca, perquè jo et dic, a mi els meus avis, jo els tinc com a referents en molts aspectes, perquè quan a mi els meus avis, la meva àvia m'ha explicat els seus problemes amb la infància, quan van venir d'Andalusia cap aquí, o quan van venir d'Extremadura cap aquí, sembla que no et poses a la pell d'ells i et marca, saps? Marca. Vull dir, és el que diem. Dic, qui critica la gent gran, el primer que ha de fer és posar-se a la pell dels seus avis, per exemple, i valorar a la seva pròpia família. Clar. Això és un aspecte del tema dels valors, Jordi. Dintre dels vostres eixos hi ha aquest aspecte, el tema dels valors, les persones, el desenvolupament, la participació, però sobretot els valors. No perdem els valors, sinó al contrari, enfortim-los, no? Exactament. A veure, aquests grups, una de les coses que tenen és que es cuida molt la solidaritat, es cuida molt la cooperació, es cuida molt convertir-se en referents de qualitat humana en el seu entorn, familiar i dels veïns. No? I que és un grup que ha d'irradiar fora del grup. Amb xarxa, sí. Sí. I clar, si surten contents, si ells han viscut una experiència que els ha enriquit, en parlen és que sense que els hi demani ningú, és la plenitud, ja la necessitat de... M'ho he passat de bé, t'ho he fet fantàstic. Jo me'n recordo el fill d'una senyora que feia el grup amb nosaltres, que em deia, la meva mare ha canviat el caràcter des que ve aquí. Era una dona depressiva i ara ve contenta i alegre. Per què deu ser, Jordi? Si estava tancada i ha conegut gent. Clar, perquè la soledat és molt dura, no? I de sobte et trobes acollit, valoritzat, la teva autoestima puja, veus que aprens, que ja no estàs caducat, descobreixes qualitats que pensaves que ja no tenies, veus que fas coses... Han fet una experiència d'un poble que va vindre els del diari, el del País, van quedar impressionadíssims, com aquelles... Perquè la qualitat és una qualitat extraordinària. A Cornellà
va ser el número 1 de valoració de la gent amb una exposició que van fer, entre altres coses. ¿Por qué? Bueno, hemos de decir que nos sorprendió hasta nosotros cuando nos lo escondieron. No entréis. No pudimos ver durante el proceso, no pudimos ver que era lo que sabíamos lo que hacían. Pero cuando nos abrieron las puertas el día que hicieron la inauguración, que estaban todas allí, nosotros pensábamos una cosa pequeñita y así. ¿Y qué era? ¿Qué vau trobar quan van obrir les portes aquestes Aurora? Era el pueblo, pero reflejaba realmente la vivencia de cuando ellas eran jóvenes o pequeñas, de donde vivían, ¿no? ¿Y ho explicaven la gent gran? ¿Ho comunicaven la gent gran? Sí, incluso lo llevamos a las escuelas y lo explicábamos, lo explicaban ellas. Y es curioso, ¿no?, cómo se entendían los pequeños, los de primaria, con les pròpies persones majores. Aquests s'entenen precisament pel que havia dit, pels moviments migratoris que, esclar, com es relacionen amb els avis, sobretot ara passa moltíssim en aquesta societat, i més amb la crisi que estem patint ara, que molts pares, com treballen això, no poden fer-se càrrec dels nanos, van amb els avis, i llavors per això el que diu l'Aurora, ara comença a donar interacció amb la primària. Però això és clau a la nostra societat, Jordi. Sí, és a dir, aquest grup, que diu l'Aurora, aquest poble va néixer, la idea va néixer perquè són gent molt immigrada que van fer un mal dol de la seva evolució de la seva terra. Hi havia com un sentiment de fracàs inicial que això s'havia de trencar. De resignació. Exacte. La manera era crear una zona rural d'on ells venien i crear un poble amb un altre tipus de situacions. I ho van verbalitzar, van obrir. Exactament. Saps quin nom li van donar? El poble de l'alegria. El poble de l'alegria. Això ho podien transportar cap aquí a Terrassa, també, i fer un taller d'aquests, i a veure si tenim una mica més d'alegria, que ja la tenim. Aquí és important que hi hagi aquest col·lectiu de voluntariat, aquests professionals, però clar, aquí a Aurora també necessitem un tipus de finançament. Com roda, com funciona tot això, Aurora? Ai, muy mal, estamos muy mal. Muy mal, ¿no? De diners. Necessitem aportacions. Sí, exactamente, ¿no? Claro, aquí depende mucho de las propias asociaciones de vecinos, los recursos que hay en cada asociación de vecinos, el aportar cada uno lo que puede, unos recursos humanos, otros pues llama a la puerta de la Caixa de pensiones, otros llamamos a la Generalitat, a los ayuntamientos. Y bueno, y aquí estamos muy contentos con el recibimiento que nos hizo el alcalde. Sí, exactamente, ¿no? Y que le y no solamente él, sino los concejales. Sí. Perquè, a veure, l'Ajuntament... Joventut i Lleure ens recolza directament. Sí. Perquè, a veure, l'Ajuntament ens ha ajudat, també, ho diria ara, econòmicament no, perquè les subvencions ja es havien tancat, però sí que ens han donat projectors, ens donaran el que són ordinadors per poder tirar això endavant. També tinc de donar les gràcies a la Caixa de Pensions perquè va donar 1.000 euros a una entitat en concret que aquesta entitat pogués dur a terme l'aula actual dins del seu barri. I també les portes que ens ha obert el BBV, perquè el BBV vam tenir una reunió amb el senyor Ramon Flor i ell, quan va veure aquest projecte, va quedar emmerillat i va dir, això és fantàstic. Què va dir, Jordi? Com va veure aquest projecte? Ells hi eren, però jo conec el Ramon perquè venia de la Caixa de Terrassa i ell és un home molt sensible al fet social i va dir, és que la riquesa que té aquest projecte, la diversitat, l'amplitud de col·lectius que abarca, és un projecte que no podem deixar de costat. Però en aquest sentit, Aurora, està bé que comentis això, que hi ha una sèrie de professionals, de voluntaris, però es necessita un finançament, es necessita subvencions, es necessita ajudes, i això vindrà per una qualitat de vida de tots els col·lectius. Sí, de momento contamos eso con el soporte de la Generalitat, pero yo creo que lo más positivo, aparte de nuestras penas económicas, lo más positivo de todo el proyecto es que lo que nosotros realizamos a la propia administración le saldría muchísimo más costoso si lo hicieran ellos. Claro. Y en cambio nosotros tenemos un... A ver, que bien, tenemos
un retroceso, una recompensa de lo que estamos realizando. Però perquè us ho creieu, perquè teniu passió, emoció i ganes de tirar endavant. I claro, está ahí el tema de la proximidad, ¿no? Que te relacionas porque se lleva, los propios profesionales, el propio Jordi, lleva un seguimiento de las monitoras, de las personas que reciben el servicio, de los usuarios, directamente, ¿no? I muy a menudo. Clar, és que moltes vegades hi ha gent que es pensa perquè sigui una cosa voluntària que no tingui valor, no? I pot tindre molt més valor perquè ve de la passió, no? Tot el contrari, perquè ja et dic, vull dir, ens hem enriquit, diguem-ne, tant amb els Sens com altres professionals com ell, doncs, que millor, doncs, vull dir, altres entitats també millor ho fan, no? Però vull dir que nosaltres tenim la sort de tindre, doncs, personalitats com ell. A professionals com ells. Digues, Jordi. De totes formes, bueno, que el Jordi no puede estar en todos los sitios. Clar, evidentment, evidentment. Entonces, lo que hemos ideado, lo que tenemos, lo que es una web donde están todos nuestros trabajos, toda nuestra experiencia, incluso las filmaciones de las conferencias, de las charlas del tema de salud. Y la verdad que tiene muchísima aceptación. Hay uno de los vídeos que tenemos que es sobre la agresividad en la infancia. Agresividad a la infancia y la adolescencia. Sí, exactamente, ¿no? Pues es que 46.000 visitas tenía un poco antes de venir yo aquí. Clar, clar. Per això, sí, que l'he estado mirando, ¿no? Hi ha molt bona feina i el que veig jo important d'aquí són molt transversals, que teniu molts projectes diferents i així és la societat, que és molt diferent. Nosaltres fem una petita pausa perquè ara sempre en el programa La nit dels savis sempre toquem l'envelliment actiu a l'oci i la cultura. Aviam aquesta setmana cap on anem. Aquesta setmana, doncs, el diumenge 23 d'octubre, recordeu, a les 6 de la tarda, a l'Auditori d'aquí Terrassa, Postals Enrique Granados, l'Orquestra de Cambra de Terrassa, el concert que s'ha preparat, ha escollit composicions de músics que tingueren diferents influències i fins i tot obra del propi Granados. És una barreja de tot plegat, unes postals sonores farcides d'obres originals, arranjaments fets per la pròpia Orquestra de Corda de Terrassa. Aquest concert que estem veient sí que és l'orquestra, però no és el concert que us passarem el diumenge 23, perquè, clar, com encara no s'ha fet, no el podem passar. Escoltem una mica i veiem. Passarem del Rell, passarem al Granados. I el que passem és a taula, perquè a mi m'agradaria saber, hem parlat de moltes coses, de molta informació, però cap on anem a l'actual? Quins projectes, cap on veieu després de tot aquest bagatge, Jordi? Mira, una mica nosaltres anem intentant esbrinar necessitats i intentar aportar solucions. No? Llavors tot dependrà del tipus de demandes que tinguem. Clar. Nosaltres també ens ajuden altres professionals no qualificats, sí. Amb els quals tirem endavant, i a Terrassa n'hi haurà diversos, però nosaltres pensem molt en la gent jove, mai deixarem la gent gran, mai deixarem els adolescents, perquè els adolescents estan en una etapa de plasticitat personal que l'hem de saber aprofitar i a vegades s'aprofita poc, i també en el món del treball. En aquest moment voldríem fer, no sabem si realment tindrem opcions, no? De moment jo haig de dir a favor de l'Ajuntament de Terrassa que hem tingut, a diferència d'altres municipis, una gran acollida, començant per l'alcalde, no? I tots els regidors implicats en el tema, tant de joves com de gent gran. Per tant, pensem que aquí tenim un bon aliat, no? Ells tenen recursos, nosaltres tenim idees, tenim experiències també, podem fer un bon casament. Bueno, i a més els convidats serà la societat, perquè si us caseu entre vosaltres i no ve ningú al casament, no faríem res. Exactament. Aquí, és la societat. Per això és important aquest acte d'avui de difusió. La gent ho ha de conèixer i la gent s'ha d'atrevir a participar. Ens hem d'atrevir. Víctor, per acabar, que estem quasi fora de temps. No, que dic, fent aquesta xarxa, precisament avui s'està realitzant aquí a Terrassa un fòrum jove on s'estan recollint i valorant les diagnosis que inclouen aquestes temàtiques de com treballar vers el jovent, i llavors això, paraula actual, això és una oportunitat d'or perquè es treballaran aquí
perquè creiem que això és primordial. I llavors avui a veure què tal rutlla l'acte, no? I rullarà, que... rullarà molt bé, sí, anireu molt lluny, sí, perquè teniu molta empenta, molta il·lusió, i teniu aquí tant a nivell polític, però sobretot la societat i l'associació que tira endavant. Josep, alguna cosa ràpida? Sí, no, més ràpid només. Vull dir que nosaltres intentarem, doncs, la junta d'aula actual, doncs, durant aquest mes, és un compromís que ens estem, doncs, agafant, doncs, de començar ja amb la gent gran, vale? Vull dir, durant aquest mes, doncs, ja començarem, bueno, de fet, demà ja començarem a penjar tots els cartells per les associacions, perquè, doncs, perquè els avis s'hi apuntin, perquè els avis s'apropin. Compteu amb nosaltres, compteu amb la nit dels avis, perquè si parleu de gent gran, parleu de la nit dels avis. Fins aquí el programa d'avui. La setmana que ve parlem d'un tema totalment diferent: el servei d'atenció domiciliària. Molta gent, quan es fa gran, doncs té una sèrie de mancances cognitives o mancances de dependència, fins i tot arquitectòniques a casa seva. En parlem, de quines necessitats tenen a la llar i també de les necessitats que tenen en la salut. Això en el proper programa de la nit dels avis. Moltes gràcies. L'intercanvi entre generacions ajuda a enfortir els valors.